Els pobles tenen uns drets col·lectius que són inalienables i que cap llei pot limitar o liquidar. El dret a tenir una educació digna, una educació que ens ajudi i sigui eina per construir una societat més justa. Una educació pública, gratuïta, de qualitat i en català. Una educació que es sustenti en principis com la solidaritat, el respecte i l'esperit crític. La crisi capitalista mundial ha estat l'excusa per destruir els pocs drets adquirits com a classe treballadora, en benefici dels bancs i caixes. Els mateixos que generaren l'actual situació econòmica envien els cossos policials a desnonar les nostres famílies, que ells mateixos han arruïnat. Retallen i tanquen hospitals per beneficiar la medicina privada. Fan reformes laborals dictades per la patronal i consentides pels grans sindicats. Tot això dins un clima de corrupció i saqueig de les arques públiques. Han vist que per aconseguir els seus objectius, la classe política no ha dubtat en planificar prospeccions petrolíferes. Han tancat camins públics en benefici dels grans propietaris i tot això sota el paraigües d'un model turístic basat en el ciment i la destrucció de Mallorca. Els fonaments patriarcals de la nostra societat han accentuat la desigualtat social i laboral entre homes i dones. Les retallades en pensions i dependència sotmeten a les dones a més feina de cures. Per això, és més necessària que mai l'organització de totes les dones per encaminar-se cap a la vaga. El dret a l'autodeterminació dels països catalans és una lluita de present, perquè l'autodeterminació no només s'exerceix en referèndums i consultes, sinó que s'exerceix cada dia quan mantenim la flama del nostre poble. El govern de Bauzá representa tot allò contra el que lluitam. La voluntat de destruir l'educació pública, el capitalisme desbordat, la destrucció del territori sense cap mirament, el patriarcat i el masclisme, i l'espanyolisme més proper al feixisme. I cal recordar que quan la legalitat s'acaba, la desobediència és una eina imprescindible per a materialitzar els canvis socials i polítics en profunditat, com ho va ser la insubmissió al servei militar obligatori als anys 90. Per tant, també serà una eina imprescindible per a materialitzar totes les conquestes fruit de les nostres lluites populars. És l'hora de començar a escriure un futur on l'únic límit sigui la voluntat del poble.